considere, però és un punt de vista molt personal, considere que en realitat la trajectòria de Sant Gatxo tampoc és que sigui tant que hagi hagut un trencament tan fort, considere jo. És a dir, nosaltres quan els dos primers discos de Sant Gatxo, és de veres que les influències que reps, sobretot quan tens, començàvem, teníem 18, 20 anys, bevíem molt més del punk rock, probablement, del punk rock dels Ramones al punk rock a nivell estatal, com podria ser Reincidentes, Boicot, etc. És de veres. I, evidentment, la música que escoltes es plasma en la música que fas, no? Està clar. I és cert que a partir de després del disc de Quan ja és tard, n'hi ha un canvi inconscient. No és que nosaltres decidim a partir de cert moment dir no, anem a trencar amb això que fèiem i anem a fer una altra cosa nova, que serà perquè això és més alternatiu o més indie. No, escoltem música diferent i sí, si tanca els ulls, és cert que n'hi ha una diferència amb el Quan ja és tard. Però també n'hi ha un fil conductor des del primer disc a l'últim, i és que seguim sent un grup molt de guitarres, seguim sent un grup en el que li donem molta importància al joc de les veus, a la melodia, a les lletres, vull dir, això no ha canviat en Sant Gatxo. I sí, és cert que la gent que ens ha seguit diu no, n'hi ha un abans i un després del Si tanca els ulls, sí, però no és conscient, no és buscat, no? Al principi Sant Gatxo sempre ha encantat a coses molt personals, molt sinceres, i és de veres. Qualsevol cançó de Sant Gatxo que pugues buscar naix d'una experiència personal, ja siga a nivell molt més íntim o a nivell de com a col·lectiu, com a societat, no? Però sempre naix d'una cosa així. A mi el que passa és que mai m'han agradat les cançons excessivament explícites, excessivament pamfletàries, i que no se me malinterprete, però no sé, podria haver fet molt més clarament, mira, però crec, és una qüestió personal, és una qüestió d'estil, m'agrada més contar les coses d'una altra forma i al mateix temps que la gent que ho escolta que les faça seues, que interpreti les seues coses, que també faci el seu procés, que n'hi ha vegades que n'hi ha cançons que hem escoltat a gent que ens ha dit, hòstia, aquesta cançó m'agrada molt que estigueu parlant d'això, i dius, hòstia, doncs no, jo no estava parlant d'això, però m'agrada que tu penses així i que tu te la facis teua, no? Temps de reflexió en el sofà de passar... Podria ser un poc més clara, més explícita, és cert, naix d'un moment molt clar, jo recordo que la vaig escriure quan el moment concret, i no ho he dit mai, ni tan sols els meus companys, va ser, acabava de dir Obama elegit com a president dels Estats Units, i era com que semblava que el món anava a canviar, no? Anava a ser tot de color de rosa, i jo pensava, és que no sé, som molt ingenus, no? Vull dir, és el mateix, vull dir, sí, canviarà alguna... No canviarà res, al final no canviarà res, perquè al final tot és el mateix, i era el que volia cantar en aquesta cançó, que, de fet, encara que eixit ara, té 4 anys ja la cançó i no sé, per desgràcia tampoc m'equivoca massa, no sé. Saber-me jo, sentir-me humà, obrir la porta i afrontar la realitat. I ara la gent, si vol, se'l compra i si no se'l descarrega també gratuïtament, perquè també el tenim en un Bandcamp, que si la gent el vol escoltar, si el vol descarregar gratis, només ha de posar 0 i ja està, però preferíem optar per l'opció d'intentar replegar els diners i no sé, i que si la gent el vol comprar, que el compre sense cap compromís. La primera reacció és de ràbia, perquè sobretot perquè ens feia molta il·lusió tocar així a València, perquè n'hi ha moments i espais en els que trobem que així ha sigut el lloc ideal, era presentar el disc, presentar-lo amb els amics de 121 decibels, el tipus de públic que venia, un poc tot, el temps que porta a organitzar una cosa així, i que clar, que t'ho desmunten tot per una cosa, evidentment que és aliena a tu, i que saps que darrere hi ha un rerefons polític molt clar, doncs fa ràbia.